El més important de la Cambra Congrés de la CNT ahit el 1936 litre 1 de maig a Saragossa, Espanya. Confederació Nacional del Treball adherida a l'Associació Internacional dels Treballadors. Concepte constructiu de la revolució. Primer donar a cada persona el que exigeixin les seves necessitats, sense que en la satisfacció de les mateixes tingui altres limitacions que les imposades per les possibilitats de l'economia. Segon, sol·licitar de cada persona l'aportació màxima dels seus esforços a tenor de les necessitats de la societat, tenint en compte les condicions físiques i morals de cada individu. Organització de la nova societat després del fet revolucionari. Les primeres mesures de la revolució. Es declaren abolits la propietat privada, l'Estat, el principi d'autoritat i, per tant, les classes que divideixen a les persones explotadors i explotats, oprimits i opressors. Socialitzada la riquesa, les organitzacions de productors lliures s'encarregaran de l'administració directa de la producció i de consum. Establerta en cada localitat la comuna anarquista, posarem en marxa el nou mecanisme social. Els productors de cada ram o ofici, reunits en els seus sindicats i els llocs de treball, han de determinar lliurement la forma en què aquest ha de ser organitzat. La comuna lliure es confiscarà de com més aviat tenia la burgesia, tal com queviures, robes, matèries primeres, eines de treball, etc. Aquests estris de treball i matèries primeres hauran de passar a disposició dels productors perquè aquests els administrin directament en benefici de la col·lectivitat. En primer terme, les comunes tindran cura d'allotjar amb el màxim de comoditats a tots els habitants de cada localitat, assegurant assistència als malalts i educació als nens. Totes les persones s'aprestin a complir el deure voluntari que es convertirà en veritable dret quan l'ésser humà treballi lliure de prestar el seu concurs a la col·lectivitat, en relació amb les seves forces i les seves capacitats, i la comuna complirà l'obligació de cobrir les seves necessitats. Per descomptat, cal crear ja, des d'ara, l'idea que els primers temps de la revolució no resultaran fàcils i que caldrà que cada persona aporti el màxim d'esforços i consumeixi només el que permetin les possibilitats de la producció. Tot període constructiu exigeix sacrifici i acceptació individual i col·lectiva i a no crear dificultats a l'obra reconstructora de la societat que de comú acord tots farem. Pla d'organització dels productors. El pla econòmic d'organització, en totes les manifestacions tingui la producció nacional, s'ajustarà als més estrictes principis d'economia social, administrats directament pels productors a través dels seus diversos òrgans de producció, designats en assemblees generals de les variades organitzacions i paelles controlats en tot moment. Com a base, en el lloc de treball, en el sindicat, a la comuna, en tots els òrgans reguladors de la nova societat, el productor i l'individu com a cèl·lula, com a pedra angular de totes les creacions socials, econòmiques i morals. Com a òrgan de relació dins de la comuna i en el lloc de treball, el Consell de Taller i de Fàbrica. Pactant amb els altres centres de treball. Com a òrgan de relació de sindicat a sindicat, associació de productors, els consells d'estadística i de producció, que se seguiran federant entre si fins a formar una xarxa de relació constant i estreta entre tots els productors de la Confederació Ibèrica. En el camp, com a base, el productor a la comuna, que usufructuaria totes les riqueses naturals. D'una demarcació política i geogràfica. Com a òrgan de relació, el Consell de Conreu, de què formaran part elements tècnics i treballadors integrants de les associacions de productors agrícoles, encarregats d'orientar l'intensificació de la producció, assenyalant les terres més apropiades a la mateixa, segons la seva composició química. Aquests consells de cultiu d'establir la mateixa xarxa de relacions que els consells de taller, de fàbrica i de producció i estadística, complementant la lliure federació que representa la comuna com a demarcació política i subdivisió geogràfica. Tant les associacions de productors industrials com les associacions de productors agrícoles es federaran nacionalment mentre sigui únicament en un país que hagi realitzat la seva transformació social si portats a aquesta disjuntiva pel mateix procés de la feina a què s'eduquin, o estimen convenient per al més fructífer desenvolupament de l'economia, i idènticament es federaran en el mateix sentit aquells serveis la característica propenteixi a això per facilitar les relacions lògiques i necessàries entre totes les comunes anarquistes. Estimem que amb el temps la nova societat aconseguirà dotar cada comuna de tots els elements agrícoles i industrials necessaris a la seva autonomia, d'acord amb el principi biològic que afirma que és més lliure la persona en aquest cas la comuna que menys necessita dels altres.
les comunes anarquistes i el seu funcionament. L'individu, la comuna i la federació. L'administració serà de manera absoluta de caràcter comunal. La base d'aquesta administració serà, per tant, la comuna. Aquestes comunes seran autònomes i estaran federades regional i nacionalment per a la realització dels objectius de caràcter general. El dret d'autonomia no exclou el deure de complir els acords de convivència col·lectiva, no compartits per simples apreciacions i que siguin acceptades en el fons. Així, doncs, una comuna de consumidors sense limitació voluntària es comprometrà a acatar aquelles normes de caràcter general que després de lliure discussió hagin estat acordades per majoria. En canvi, aquelles comunes que, refractàries a la industrialització, acordin altres classes de convivència, com ara les naturistes i desnudistes i altres, tindran dret a una administració autònoma, deslligada dels compromisos generals. Com aquestes comunes naturistes, desnudistes, o una altra classe de comunes, no podran satisfer totes les seves necessitats, per limitades que aquestes siguin, els seus delegats als congressos de la Confederació Ibèrica de Comunes Autònomes Anarquistes podran concertar convenis econòmics amb les altres comunes agrícoles i industrials. En conclusió, proposem la creació de la comuna com a entitat coordinació social general i administrativa. La comuna serà autònoma i confederada a la resta de les comunes. Les comunes es federaran comarcal i regionalment, fixant a voluntat els seus límits geogràfics, quan sigui convenient unir en una sola comuna pobles petits, llogarets i llocs. El conjunt d'aquestes comunes constituirà una confederació ibèrica de comunes autònomes anarquistes. Per a la funció distributiva de la producció, i perquè puguin nodrir-se millor les comunes, podran crear-se aquells òrgans suplementaris encaminats a aconseguir-ho. Per exemple, un Consell Confederal de Producció i Distribució, amb representacions directes de les Federacions Nacionals de Producció i de Congrés Anual de Comunes. Missió i funcionament intern de la comuna. La comuna haurà d'ocupar del que interessa a l'individu. Haurà tenir cura de tots els treballs d'ordenació, arranjament i embelliment de la població, de l'allotjament dels seus habitants, dels articles i productes posats al seu servei pels sindicats o associacions de productors. S'ocuparà així mateix de l'higiene, de l'estadística comunal i de les necessitats col·lectives, de l'ensenyament, dels establiments sanitaris i de la conservació i perfeccionament dels mitjans locals de comunicació. Organitzarà les relacions amb les altres comunes i tindrà cura d'estimular totes les activitats artístiques i culturals. Per al bon compliment d'aquesta missió, es nomenarà un Consell Comunal, al qual seran agregats representants dels Consells de Conreu, de Sanitat, de Cultura, de Distribució i de Producció i Estadística. El procediment d'elecció dels Consells Comunals es determinarà d'acord amb un sistema en què estableixin les diferències que aconsellen la densitat de població, tenint en compte que trigarà a descentralitzar políticament les metròpolis, constituint amb elles federacions de comunes. Tots aquests càrrecs no tindran cap caràcter executiu ni burocràtic. A part els que exerceixin funcions tècniques o simplement d'estadística, els altres compliran així mateix la seva missió de productors, reunint-se en sessions a l'acabar la jornada de treball per discutir les qüestions de detall que no necessitin la ratificació de les assemblees comunals. Se celebraran assemblees tantes vegades com ho necessitin els interessos de la comuna, a petició dels membres de Consell Comunal, o per la voluntat dels habitants de cadascuna. Relacions i intercanvi de productes. Com ja hem dit, la nostra organització és de tipus federalista i assegura la llibertat de l'individu dins de l'agrupació i de la comuna, la de les comunes dins de les federacions, i la d'aquestes en les confederacions. Anem, doncs, de l'individu a la col·lectivitat, assegurant els seus drets per conservar intangible el principi de llibertat. Els habitants d'una comuna discutiran entre si els seus problemes interns, producció, consum, instrucció, higiene i tot el que calgui per al desenvolupament moral i econòmic de la mateixa. Quan es tracti de problemes que afecten tota una comarca o província, han de ser les federacions qui deliberin, i en les reunions i assemblees que aquestes celebrin estaran representades totes les comunes, els delegats aportaran els punts de vista prèviament aprovats en elles. Per exemple, si s'han de construir carreteres, lligant entre si els pobles d'una comarca o assumptes de transport i intercanvi de productes entre les comarques agrícoles i industrials, és natural que totes les comunes exposin el seu criteri, ja que també han de prestar el seu concurs.
En els assumptes de caràcter regional, serà la federació regional qui posi en pràctica els acords, i aquests representaran la voluntat sobirana de tots els habitants de la regió. Doncs va començar en l'individu, va passar després a la comuna, d'aquesta a la federació i, finalment, a la confederació. De la mateixa manera arribarem a la discussió de tots els problemes de tipus nacional, ja que els nostres organismes s'aniran complementant entre si. L'organització nacional regularà les relacions de caràcter internacional, estant en contacte directe amb el proletariat dels altres països, per mitjà dels seus respectius organismes, lligats com el nostre a l'Associació Internacional dels Treballadors. Per a l'intercanvi de productes de comuna a comuna, els consells comunals es posaran en relació a les federacions regionals de comunes i amb el Consell Confederal de Producció i Distribució, reclamant el que els faci falta i oferint el que els sobra. Per mitjà de la xarxa de relacions establertes entre les comunes i els consells de producció i estadística, constituïts per les federacions nacionals de productors, queda resolt i simplificat aquest problema en pel que fa a l'aspecte comunal d'ell mateix, seran suficients les cartes de productor i esteses pels consells de taller i de fàbrica, donant dret a que aquells puguin adquirir el necessari per cobrir totes les seves necessitats. La carta de productor constitueix el principi d'un signe de canvi, el qual quedarà subjecte a aquests dos elements reguladors: primer, que sigui intransferible; segon, que s'adopti un procediment mitjançant el qual en la carta es registri el valor de la feina per unitats de jornada i aquest valor tingui el màxim d'un any de validesa per l'adquisició de productes. Els elements de la població passiva seran els consells comunals els que els facilitaran les cartes de consum. Per descomptat, no podem establir una norma absoluta. S'ha de respectar l'autonomia de les comunes, les quals, si ho creuen convenient, poden establir un altre sistema d'intercanvi interior, sempre que aquests nous sistemes no puguin lesionar, en cap cas, els interessos d'altres comunes. Deures l'individu per amb la col·lectivitat i concepte de la justícia distributiva. L'anarquisme és incompatible amb tot règim de correcció, fet que implica la desaparició de l'actual sistema de justícia correccional, i per tant, els instruments de càstig, presons, presidis, etc., conceptua aquesta ponència que el determinisme social és la causa principal dels anomenats delictes en el present estat de coses i, en conseqüència, desaparegudes les causes que originaven el delicte, en la generalitat dels casos aquest deixarà d'existir. Així doncs, considerem, primer, que l'ésser humà no és dolent per naturalesa, i que la delinqüència és resultat lògic de l'estat d'injustícia social en què vivim. Segon, que al cobrir les seves necessitats, donant-li també marge a una educació racional i humana, aquelles causes han de desaparèixer. Per això, entenem que quan l'individu falti al compliment dels seus deures, tant en l'ordre moral com en les seves funcions de productor, seran les assemblees populars que, amb un sentit harmònic, donin solució justa al cas. L'anarquisme s'asseurà, doncs, la seva acció correccional sobre la medicina i la pedagogia, únics preventius als quals la ciència moderna reconeix aquest dret. Quan algun individu, víctima de fenòmens patològics, atempti contra l'harmonia que ha de regir entre les persones, la terapèutica pedagògica tindrà cura de guarir el seu desequilibri i estimular en ell el sentit ètic de responsabilitat social que una herència insana li va negar naturalment. La qüestió religiosa. La religió, manifestació purament subjectiva de l'ésser humà, serà reconeguda quan romangui relegada al sagrari de la consciència individual, però en cap cas es pot considerar com a forma d'ostentació pública ni de coacció moral ni intel·lectual. Els individus seran lliures per concebre quantes idees morals tinguin per convenient, desapareixent tots els ritus. Defensa de la revolució. Admetem la necessitat de la defensa de les conquestes realitzades per mitjà de la revolució. És de suposar que el capitalisme d'aquests no es resigni a veure desposseït dels interessos que en el curs del temps hagi adquirit. Per tant, mentre la revolució social no hagi triomfat internacionalment, s'adoptaran les mesures necessàries per defensar el nou règim, ja sigui contra el perill d'una invasió estrangera capitalista. Abans assenyalat, ja per evitar la contrarrevolució a l'interior del país. Un exèrcit permanent constitueix el major perill per a la revolució, ja que sota la seva influència es forjaria la dictadura que havia de donar-li fatalment el cop de mort. En els moments de lluita, quan les forces de l'Estat, en la seva totalitat, o en part, s'uneixin al poble, aquestes forces organitzades prestaran el seu
Concurs als carrers per vèncer la burgesia. Dominada aquesta, hi haurà acabat la seva tasca. El poble armat serà la major garantia contra tot intent de restauració del règim destruït per esforços de l'interior o de l'exterior. I milers de treballadors que han desfilat per les casernes i coneixen la tècnica militar moderna. Que cada comuna tingui els seus armaments i elements de defensa, ja que, fins a consolidar definitivament la revolució, aquests no serà destruïts per convertir-los en instruments de treball. Recomanem la necessitat de la conservació d'avions, tancs, camions blindats, metralladores i canons antiaeris, ja que és en l'aire on resideix el veritable perill d'invasió estrangera capitalista. Si arriba aquest moment, el poble es mobilitzarà ràpidament per fer front a l'enemic. Tornant els productors als llocs de treball tan bon punt hagin complert la seva missió defensiva. En aquesta mobilització general es comprendrà totes les persones de tots dos sexes aptes per a la lluita i que s'afanyen a ella exercint les múltiples missions precises en el combat. Els quadres de defensa confederal, estesos fins als centres de producció, seran els auxiliars més valuosos per consolidar les conquestes de la revolució i capacitar els components d'ells per a les lluites que en defensa de la mateixa hàgim sostenir en grans plans. Per tant, declarem, primer, el desarmament del capitalisme implica el lliurament de les armes a les comunes, que quedaran encarregades de la seva conservació i que tindran cura, en el pla nacional, d'organitzar eficaçment els mitjans defensius. Segon, en el marc internacional, haurem de fer intensa propaganda entre el proletariat de tots els països perquè aquests elevin la seva protesta enèrgica, declarant moviments de caràcter solidari davant de qualsevol intent d'invasió papal dels seus respectius governs. Al mateix temps, la nostra Confederació Ibèrica de Comunes Autònomes Anarquistes ajudarà, moral i materialment, a tots els explotats del món, a llibertar per sempre de la monstruosa tutela del capitalisme.